Hola, benvinguts al meu Booktuber. Em dic Germán i tinc una pregunta per fer-vos. Existeixen els àngels? Doncs, us explicaré una història basada en fets reals. 1944. Hongria. Budapest. Invasió nazi. Dues nenes jueves, la Susan i la Vera. El seu refugi serà un convent. La casa de l'àngel de la guarda. Un llibre de Cathy Clark. Tot comença quan la situació és insostenible i en el primer capítol els nazis s'emporten el pare de la Susan i la Vera. Què serà d'aquest home? Seguidament, gràcies que apareix la tieta Isi, que sense dubte serà una gran ajuda per tota la família en aquesta història. Les nenes arribaran a un convent, en un moment de caos i desesperació. Aquí coneixeran a un àngel, que sense dubte les ajudarà a sobreviure amb els valors de la tolerància, la convivència i, sobretot, de l'amor. I ara us llegiré uns petits fragments perquè us poseu a la pell d'aquestes nenes. L'endemà, el 4 de novembre, va explotar accidentalment el pont Margit i va matar en ple dia centenars de vianants. A la Susan li regalimaven les llàgrimes galtes avall, en recordar els bons moments que hi havia passat amb la seva família. Ens van obligar a traslladar-nos al gueto unes quantes setmanes després que vosaltres dues marxéssiu. Només ens van permetre emportar-nos una maleta petita amb les nostres pertinences. Vam haver de deixar enrere les restes de coses. Tot, en definitiva. Els mobles, la vaixella, els quadres, etc. Les condicions de vida al gueto eren horribles. Ens apinyaven diverses famílies en un piset. Teníem poc menjar i poca cosa a fer. Tret de rodar pels carrers i intercanviar-nos menudalles. Aquí van unes preguntes. Què serà del pare i la família de la Susan i la Vera? Tornaràs a estar tots junts? Què serà de la tieta Isi? La tornaran a veure? Qui serà l'àngel que les ajudi en aquesta situació? Com serà el dia a dia d'aquestes nenes en el convent? Estaran segures? Sobreviuran? Si voleu saber aquesta resposta, us animo a llegir aquest llibre. Jo, personalment, l'he trobat molt interessant, inspirador, intrigant, agradable i fàcil de llegir. I, sobretot, molt emocionant. No us deixarà indiferents. Us asseguro. Gràcies. Ciao, ciao, ciao.